Bon dia a tothom i benvinguts al tercer capítol del curs d'iniciació a la fotografia de natura. Jo sóc en Marçal i sóc educador ambiental del Castell de Torrebaró. El Castell de Torrebaró és un punt d'informació del Parc Natural de Collserola i també una aula ambiental, on fem diverses activitats relacionades amb la natura per tot tipus de públic. En aquest capítol veurem els diferents modes que poden tenir les càmeres, que ens facilitaran la feina a l'hora de fer les fotos. Parlarem també d'altres elements de la càmera, com l'equilibri de blancs o el mesurament de la llum. Començarem parlant dels modes de la càmera. Aquesta rodeta segur que ens és més familiar, ja que quasi totes les càmeres la solen tenir. És la rodeta que ens permet dir-li a la càmera què és el que volem que controli ella i què és el que volem controlar nosaltres. El mode verd o el mode automàtic és el mode que hauríem de treure de totes les càmeres. El mode automàtic ens configura l'obertura del diafragma i la velocitat d'obturació, però ens configura també la sensibilitat ISO. A més, en aquest mode, la càmera enfoca automàticament i utilitza el flash quan ella creu que ho necessita, per tal de generar sempre una fotografia ben exposada. A vegades, però, la càmera no fa la mateixa interpretació que nosaltres de l'entorn i ens pot fer fotografies no desitjades, com ara utilitzant sensibilitats ISO molt altes que generen molt de soroll. O fotografies retrat, on la càmera ha enfocat l'arbre del darrere en comptes del protagonista. Per tant, el mode automàtic no té gaire de sentit. Es pot fer servir quan no ens vingui de gust pensar gaire i que la càmera prengui totes les decisions, però en general, si volem aprendre mínimament de fotografia, no ens serveix de res. Si ens agraden els automatismes, podem utilitzar el mode program. La càmera configura el diafragma i la velocitat, però som nosaltres qui decidim si volem una sensibilitat ISO automàtica o no, som nosaltres els qui decidim on enfoca la càmera i si disparem amb flash o sense. Aquest mode ja ens permet tenir més control sobre la càmera, al contrari que en el mode automàtic, que l'únic que ens deixa fer la càmera és apretar l'obturador per disparar. Els modes de prioritat són molt interessants per començar a aprendre, però amb una mica d'ajuda. Els modes de prioritat, com diu el nom, ens permeten prioritzar la velocitat d'obturació o l'obertura del diafragma. Com hem vist en el capítol d'anterior, si volem fotografiar coses que es mouen, necessitarem una velocitat d'obturació més alta. Per tant, el mode de prioritat a la velocitat ens permet dir-li a la càmera que ens dispari ràpid i ella ja s'encarregarà de gestionar l'obertura del diafragma perquè ens ha sortit una fotografia ben exposada. Si volem fer una foto amb una exposició més llarga, la càmera buscarà un diafragma més tancat per ella mateixa. En canvi, el fet de prioritzar l'obertura ens pot servir per controlar la profunditat de camp. En fotografia de paisatge ens interessa una bona profunditat de camp, que ens la dona un diafragma més tancat. En canvi, en fotografia de retrat ens interessa una poca profunditat de camp perquè ens surti el fons de la imatge més desenfocat. D'aquesta manera voldrem utilitzar diafragmes més oberts. En aquest mode, la càmera ens tria la millor velocitat d'obturació per al diafragma que nosaltres li diguem. Finalment, si volem tenir el control de tots els elements de la càmera, podem disparar en el mode manual, però cal estar molt atent dels canvis de la llum ambient en cada moment, ja que cada fotografia és un món. És un mode que t'obliga a pensar en tot. Ens permet jugar amb tots els elements de la càmera i controlar el resultat final de la fotografia. El mode manual, però, pot ser empalagós a vegades i treballar amb els modes de prioritats sol ser més fàcil en moltes ocasions. Hi ha unes altres utilitats que es diuen escenes fotogràfiques, que també es troben dins del dial de modes. Venen representats per dibuixos d'una flor, una persona corrent, una muntanya... Aquests modes també són automatismes de la càmera, semblants al mode automàtic, però amb una diferència. Li diem a la càmera el tipus de fotografia que volem fer. Li donem una informació extra perquè ens faci la configuració adequada per al tipus de fotografia que anem a fer. Si volem disparar objectes en moviment, si volem fer fotografies de retrat, si volem fer fotografia de paisatge o fotografia nocturna, la càmera configura la velocitat, el diafragma i l'ISO en funció del tipus de fotografia que anem a fer. Un altre tema que hem de tenir en compte és l'equilibri de blancs. Com ja hem dit abans, la càmera té un fotòmetre que analitza la quantitat de llum que rep de l'exterior. Però a part del fotòmetre, les càmeres també tenen un sistema que analitza la qualitat de la llum. És a dir, si la llum és grogosa, d'una bombeta en una habitació, o si és vermellosa en una posta de sol, o blavosa en un dia ennuvolat. Per tant, nosaltres li podem dir a la càmera que ens corregeixi aquests colors segons les dominàncies que hi hagi en la llum ambient. El balanç de blanc automàtic analitza la possible dominància de color i la corregeix. Per exemple, si disparem a l'interior d'una habitació de casa amb el llum obert, la llum sol ser molt grogosa.
Per tant, la càmera detecta aquest excés de groc i el corregeix afegint-li un to més blavós. Però com tots els automatismes, pot generar resultats no desitjats. El millor seria, doncs, saber en quin tipus de llum ens trobem en cada moment i posar un equilibri de blancs en funció d'aquesta llum. La majoria de càmeres tenen aquests modes: per dies assolellats, per quan disparem a l'ombra, per dies ennuvolats, per si fem fotos en interiors amb llums de fluorescent o amb bombetes de tungstè, o per si fem fotos en flash. En aquest exemple on es comparen els diferents modes de balanç de blancs, com que ens trobem davant d'un dia assolellat, la foto més correcta ens la dona el mode de llum de dia. Els modes del núvol i de fotografia a l'ombra ens generarà una imatge més groga, ja que en dies ennuvolats o en llocs d'ombra domina el color blau i la càmera corregeix l'excés de blau afegint més groc. En canvi, els modes del fluorescent i de la bombeta generen una imatge molt més blavosa, ja que la llum dels sistemes d'il·luminació artificial de casa hi predomina el groc. Aquests dos modes, doncs, estan preparats per corregir aquest excés de groc afegint blau a la imatge. El mode de flash, en canvi, genera el mateix efecte que els dies assolellats aproximadament, ja que està preparat per llums blanques i fortes. Tot i així, el balanç de blanc automàtic sol funcionar molt bé en moltes ocasions, però s'ha de tenir en compte que en situacions de molta predominància d'un color haurem d'entrar a l'acció. Per exemple, si anem a fotografiar una posta de sol amb el balanç de blanc automàtic, la càmera detectarà un excés de taronges i grocs i corregirà els colors de la foto. Aquesta interpretació que fa la càmera pot generar una foto gens representativa de la idea que podíem tenir en un principi. En aquestes situacions, el que podem fer és posar l'opció de dies assolellats, on no corregirà els colors del sol. Tot i així, també es pot configurar el balanç de blanc de manera manual, assignant nosaltres la correcció que volem que faci la càmera dels blaus i dels grocs. D'aquesta manera sí que podem aconseguir una bona foto de la posta de sol. Un altre element a tenir en compte són els modes de medició de la llum. Depenent de la marca de la càmera, podem trobar-nos amb diferents modes de mesurament de la llum, però generalment ens trobem amb el mode de mesurament matricial o avaluatiu, ponderat al centre o puntual. Generalment, el mesurament matricial dona molt bons resultats en fotografia documental, fotografia urbana o fotografia de paisatges, perquè té en compte tant la llum central com la perifèrica, generant imatges ben il·luminades. El mesurament ponderat al centre s'utilitza molt en fotografia de retrat, ja que el que voldrem és captar bé la llum del centre de la imatge sense tenir tant en compte la il·luminació perifèrica. El mode puntual mesura la llum en un punt molt petit. Aquest sistema de mesurament pot enganyar la càmera a vegades, ja que si el punt coincideix amb una zona molt il·luminada respecte a la resta, tota la imatge sortirà fosca. O al revés, si el mesurament es fa a la samarreta negra de la persona que estic retratant, la càmera es pensarà que falta llum i ens sortirà una fotografia sobreexposada. Per fotografiar aquest verdum, però, vaig utilitzar un mesurament de la llum puntual, ja que m'interessava mantenir aquest fons negre i l'ocell ben exposat. En casos com aquest, si s'utilitza un mesurament matricial, és possible que l'ocell en surti massa sobreexposat perquè la càmera voldrà il·luminar més el fons, perdent així la gràcia de la fotografia i l'interès en l'ocell. En canvi, en una posta de sol, m'interessa que el mesurament de la llum el faci a la zona més tronjosa del cel, ja que si li dic a la càmera que m'il·lumini les muntanyes més properes, el sol em cremarà el cel. Per tant, amb un mesurament de la llum ponderat al centre, aconseguim que la càmera prioritzi la bona exposició de la zona més ataronjada tal i com ens interessa. En aquesta fotografia d'aquesta posta d'ous de granota roja, volia guanyar color en el fons de la imatge, però alhora mantenir una bona il·luminació dels ous que es troben al centre sense que sortissin massa exposats. D'aquesta manera, utilitzant un mesurament matricial, la càmera analitza la llum de tota la imatge i decideix com ha de ser l'exposició. Amb aquest tercer capítol ja hem après totes les configuracions bàsiques que té una càmera per poder tenir un bon mesurament de la llum i una foto amb una bona exposició. En el següent i últim capítol veurem els principals formats d'imatge que ens permeten la majoria de càmeres i parlarem de la composició en fotografia de natura. Si voleu estar al cas de tot el que fem des del Castell de Torrebaró, podeu seguir-nos al Facebook al compte de @castelldetorrebaró, on publiquem tota la informació relacionada amb les activitats que fem.